Fullaraca Produccions va presentar una proposta innovadora. Jugant amb la projecció d'imatges com si es tractés d'una exposició de fotos entre amics, l'espectacle És pitjor del que sembla va voler acostar-se a un públic que va omplir el centre cultural. L'humorista Toni Mata, coordinador de guió de Buenafuente, surt a l'escenari, comença a passar les fotografies i les comenta, tot i que algunes seran molt difícils d'explicar. Per exemple, una persona gran despullada picant el glaç i amb una destral, o una dona muntant un porc amb una pistola a la mà. Però la cosa no acaba aquí, ja que també s'intercala la música. Venia de l'espai a conquistar-nos, però no com el Romeu a la Julieta. Ell feia anar una matralleta, tenia menys estudis que la Belén Esteban, m'entiendes? I quan va... Ferran Andechaga i Sergi Esparza són els encarregats de posar-la en directe. Tots dos tenen bon currículum, i és que Andechaga és creatiu musical i autor de músiques per Alguna Pregunta Més, Zona Zapping o l'Esport Club. Esparza, per altra banda, és professor superior de piano. El públic assistent va quedar satisfet pel dinamisme de l'espectacle i l'humor que no va parar de rajar de l'escenari. Potser l'han parat en el control de seguretat perquè igual li portava un regal a un nen que no...